És la centena vegada que el club de futbol de Cardedeu arrenca temporada. Els colors de la samarreta s'han defensat durant 100 anys i ho seguiran fent més de 500 jugadors. Aquests són els membres dels 26 equips actuals del club que han entrat al seu terreny de joc habitual, lluint nou escut pel centenari i acostant-se a la mascota de l'aniversari. En aquesta presentació especial dels equips s'han recordat els quatre grans pilars que han permès al futbol de Cardedeu arribar als 100 anys de vida. En primer lloc, l'organització de l'entitat esportiva, que actualment coordina el mig miler de membres del club. Hi ha més de 600 jugadors i jugadores d'organitzar i fer que tot vagi com ha d'anar setmana, dia rere dia. És una feina molt complexa i, per tant, no voldria deixar escapar l'oportunitat de reconèixer aquesta tasca en el directiu. El segon pilar, els entrenadors, que treballen perquè el club acabi cada temporada amb millors jugadors. Com a entrenadors, tenim la responsabilitat que els nostres jugadors, ja siguin de l'escola o de categories més grans, gaudeixin d'allò que estimen, que és jugar a futbol. No existirà un bon aprenentatge si els nens no gaudeixen d'allò que fan. Els entrenadors sabem que tenim una gran responsabilitat en l'educació dels més petits i intentarem ajudar tots els pares en tot allò que sigui necessari. El tercer i més evident, els jugadors. En 100 anys, el club ha vist jugar diferents generacions en els seus partits. Alguns dels que van celebrar els 75 anys quan estaven en actiu, ara acompanyen els seus fills a celebrar el centenari. Y les deseo a todos la mejor clasificación, que se lo pasen bien jugando a fútbol y recordar, el fútbol es un deporte y como tal, la amistad y el respeto al contrario, ante todo, se gane o se pierda. I finalment, les famílies, que setmana rere setmana donen suport als jugadors perquè no perdin ni constància ni motivació. Esta temporada, más que nunca, seguid así, pues son colores que cumplen 100 años y esto tiene que ser un orgullo para todos. Amb els desitjos d'una bona temporada, s'ha encès la traca d'aniversari d'aquest club centenari.